Esquerra Republicana es va endur per segona vegada consecutiva uns comicis generals a Santa Eulàlia. La formació de Gabriel Rufián es va imposar amb contundència, amb 1.175 vots, pràcticament el doble que la segona força, Junts per Catalunya. A continuació es van situar Unides Podem amb 614 paperetes, el PSC amb 592, la CUP amb 352, Ciutadans amb 236, Vox amb 217, el PP amb 197 i el PACMA amb 51. Canvi significatiu respecte a la cita amb les urnes de fa només mig any. Esquerra va guanyar amb 230 vots menys que el 28 d'abril, amb una caiguda de 4 punts, i la segona força que aleshores havia estat Unides Podem ahir va ser Junts per Catalunya, que va aconseguir 70 paperetes més i un increment del 2%. Unides Podem va caure fins a la tercera posició amb una reculada de 100 vots i un punt i mig percentual, i la quarta el PSC, que va caure una posició, de la tercera a la quarta. Pel camí, els socialistes també es van deixar 120 sufragis i pràcticament 2 punts. El cinquè partit ahir a Santa Eulàlia va ser la CUP, que va interrompre amb força en la primera vegada que es presentava a unes generals. La llista de Mireia Bahí es va endur 352 vots, amb un 8,5% de les paperetes, i va superar Ciutadans, que es va enfonsar. El partit taronja va perdre la meitat del suport del 28 d'abril i es va quedar a 238 sufragis i amb 5 punts percentuals. A continuació, Vox va doblar resultats. De 108 vots va passar a 217 i el Partit Popular va pujar lleugerament, de 137 a 197. Finalment, la formació animalista PACMA va obtenir 51 sufragis i es va imposar a Más País d'Iñigo Errejón, que va aconseguir-ne 35. Les eleccions generals del 10 de novembre també van portar novetats en el bloc independentista i en el constitucionalista Santa Eulàlia. Tot i la baixada d'Esquerra, la pujada de Junts per Catalunya i, sobretot, l'entrada de la CUP, va fer que el sobiranisme sumés 2.185 paperetes i un 52% dels vots, mentre que els partits del bloc constitucional en van aconseguir 1.242, un 30%. Respecte al 28 d'abril, l'independentisme puja 7 punts, mentre que el constitucionalisme en baixa 3. Pel que fa al Senat, a diferència de fa mig any, les 5 primeres opcions també van ser sobiranistes. Victòria per Esquerra, Mireia Cortès, Anna Sura i Robert Massi, seguit per Roger Espanyol i Meritxell Lluís, de Junts per Catalunya. Rosa Lluch, d'En Comú Podem, i de Manel Cruz, Elia Tortolero i Carles Martí, del PSC. La participació del 73,5% va caure 4 punts respecte a la primavera.